Anem començant. Gràcies per haver vingut a la presentació de Llums i Taquígrafs a Barcelona en nom de una mica la CUP de l'Eixample i la CUP de les Corts. Primer de tot excusar el Julià de Jòdar, que per qüestions personals al final no ha pogut venir i no sé si cal presentar-nos molt. L'Àlex Romaguera, cocoordinador del projecte de Llums i Taquígrafs, de la publicació de l'Atlas, i jo mateixa, l'Eulàlia, diputada de la CUP. Començarà ell i després podem fer una mica de debat o de preguntes, perquè en el fons l'actualitat sovint ens supera i genera més informació de la que podem processar amb una xerrada. Bé, moltes gràcies a totes i a tots. Dos agraïments. Primer a la CUP Capgirem Barcelona per la invitació, també a tots vosaltres per l'assistència en aquest dia de primavera, que a les 7 encara és de dia i ens hem d'acostumar al canvi horari. I després també gràcies a les 831 persones que van confiar en el projecte a través de la plataforma Ercami, microfinançant aquest artefacte de color negre que no deixa de ser un intent de memòria històrica del que ha sigut i el que hem viscut en aquest país des del període de transició fins a l'actualitat en termes de casos de corrupció i irregularitats en l'exercici de la funció pública. I dues excuses. Una és la demora d'un any pràcticament fins a publicar. Els que veu participar al Mecenes heu tingut molta paciència perquè quan ens vam anunciar que al Nadal del 2015 sortia la publicació, els 4 llibres, inicialment en 400 pàgines, hem trigat un any a treure'l en 800. I segurament de forma involuntària o perquè el que vèiem, i això és una de les frustracions que ens hem trobat quan vam aterrar a la comissió d'investigació parlamentària amb el David Fernández de president, és que més enllà del que es derivés de la corrupció ens trobàvem que era necessària el que era una intuïció i un vox populi entre la societat catalana que hi havia hagut una corrupció. No hi havia la confirmació, no hi havia un memoràndum en relació a tot el que havia passat. I clar, tancar-ho a Nadal del 2015 ens provocava tenir una visió molt sesgada o en tot cas no actualitzada. El que passa que després veiem que la nostra capacitat de treball era molt inferior al bombardeig o al nombre de casos que podíem processar. A mesura que anàvem avançant els casos eren superiors fins que a la passada tardor amb el David vam dir posem un calendari, llancem-ho i a partir d'aquí el que se'n derivi ja pertocarà a altres instàncies, en tot cas ja serà un debat posterior. La segona disculpa és que justament això no és una novel·la, no és un llibre de fàcil lectura, sinó que és la història negra o la història fosca d'un fenomen sistèmic i continuat, no diem sistemàtic, però sí continuat o persistent des del fi de la dictadura fins a l'actualitat. I precisament a l'hora d'analitzar això, més enllà de documentar els 120 casos més paradigmàtics, n'hi hauria molts més perquè l'administració local i en altres àmbits estan sortint sota les catifes molt de porqueria, però en tot cas vam dir, fem un exercici de síntesi, compilem els 120 casos, 110-120 casos més representatius de tots aquests 40 anys en l'àmbit dels països catalans i més enllà d'això fem un exercici d'anàlisi històric de quines són les causes, els efectes i els costos que la corrupció ha tingut d'una forma estructural. Perquè la corrupció, diguem-ne, no és un fenomen de generació espontània, la gent no es fa corrupta o en tot cas més enllà de la tentació al poder, això té una explicació, uns fonaments i nosaltres a l'hora mentre estàvem fent el treball de recopilació, de processació de totes les dades i anàvem remenant la història, veiem que això té uns orígens i té unes causes sistèmiques que expliquen el que hem tingut durant aquests 40 anys. Fins i tot ens podríem remuntar al que podria ser un primer disseny institucional pensat perquè la corrupció pogués existir.
que és la primera restauració borbònica, el 1874, quan Cánovas del Castillo, i 2 anys després, amb la Constitució del 76, 1876, creen un marc de joc institucional, creen unes estructures fàctiques, que és el retorn dels Borbons amb Alfons XII, creen una Constitució que literalment estableix una doctrina liberal en el terreny econòmic, constitueix o apuntala el sistema bipartidisme, és a dir, la partitocràcia, en detriment de la meritocràcia, que és una de les coses que hem detectat també en aquests 40 anys, i finalment això es perfila en una Constitució que textualment parla de llibertat, propietat, monarquia i pàtria. Això ens recorda bastant el que va ser la segona restauració, que nosaltres la identifiquem amb el règim del 78. No deixa de ser una segona restauració, en la mesura que després de 40 anys de franquisme torna al bipartidisme, amb 2 grans estructures de poder que es despleguen de forma vertical en xarxes de clientelisme en l'àmbit del funcionariat. La doctrina liberal es comença a obrir de forma des dels principis, no només amb el sistema de desmantament de l'estructura de caixes d'estalvi, per exemple, que podria ser en el terreny econòmic, com des de finals dels 70, principis dels 80, se'n va cap a una deriva cap al sistema bancari especulatiu. També en l'entrada a la Comunitat Econòmica Europea, en l'OTAN, i després amb una reforma econòmica que van apuntalar i que van dissenyar perfectament els socialistes Boyer i Solchaga, Miguel Boyer i Carlos Solchaga, a finals dels 80 i principis dels 90, on diuen textualment, en una de les cites del propi discurs defensant aquestes teories neoliberals, que no hi havia polítiques d'esquerres ni de dretes, sinó bones i dolentes, i les bones era fer-se ric en poc temps. Això va donar pas o va donar peu a la bombolla immobiliària i l'estafa bancària. Aquestes paraules són del llibre de Gregorio Moreán, El precio de la transición. Gregorio Moreán és un personatge potser amb un cert deix espanyolista, si voleu, però que fa una anàlisi en aquell llibre, El precio de la transición, molt pormenoritzat i focalitza molt clar diguem-ne que la corrupció no deixa de ser filla d'aquest règim del 78, a la mesura que les 2 forces que detenten el poder han participat d'una lògica desenvolupista, en la qual ell cita textualment, m'agrada aquesta frase, perquè diu: es va abandonar la coherència per no ser radicals i l'ètica per esdevenir professionals. Una mica el paradigma que ens ha acompanyat des del període autonòmic fins a l'actualitat. És a dir, hem assistit amb un sistema bipartidista on les 2 grans forces cada 8 anys s'alternen del poder, González, Aznar, Zapatero, Rajoy, cada 8 anys alternant-se, un model funcionarial basat en el clientelisme, o sigui, la meritocràcia queda relegada en benefici de la partitocràcia. Molta gent entén que el poder o que l'accés al poder és una font de privilegi, una font de sostén personal. Això després ja podríem parlar-ho, si de cas, en el debat, el que implica la perpetuació de càrrecs públics, els salaris per sobre del que pot ser la mitjana de les classes populars, la prolongació de mandats, etcètera. Per tant, i després aquest model econòmic que també després es visualitza molt en la regulació de sistema de serveis estratègics bàsics. Ho hem vist amb les elèctriques i en altres casos, per exemple, amb el tema de l'aigua, que recordeu fa una setmana haver-hi una manifestació a Terrassa per reclamar la remunicipalització d'aquest servei bàsic. Precisament, arran de la privatització, hem vist com les empreses que han de garantir aquest servei social, doncs, en lloc de garantir-lo, de satisfer les necessitats socials de les persones clients o dels usuaris, el que han fet és exhibir uns beneficis astronòmics, mentre tenen sobre la taula casos tan lacerants i tan dramàtics com la dona de Reus que va morir a causa d'un cas de pobresa energètica, jo en diria pobresa a seques. Per tant, s'instal·la el règim del 78, on aquests elements són els que es retroalimenten i permeten a les èlits econòmiques extractives, sobretot constructors i hotelers, i les forces polítiques provinents del franquisme, les èlits, doncs utilitzar el poder en benefici propi, intercanviar-se a través de transaccionar i utilitzar recursos de tots nosaltres
per als seus interessos clientelars o bé per tercers, que poden ser els partits polítics. En qualsevol cas, nosaltres a l'hora d'analitzar sí que veiem que hi ha 5 focus irradiadors on la corrupció s'ha explicitat molt. I entre aquests, el finançament de partits polítics tampoc és el gran. Estem parlant de 200 milions d'euros més o menys, però on realment hi ha hagut un saqueig de les arques públiques han sigut sobretot en la concertació pública o privada, on hem vist una discrecionalitat absoluta a l'hora d'atorgar obres públiques a canvi de comissions per contractes. Ara estem assistint a 2 casos molt paradigmàtics, que és el cas Palau, on es jutja la cúpula de Convergència per obtenir a través del Palau una comissió del 3%, ara és el 4% provinent de la constructora Ferrovial, a la qual va anar concedint obra pública, i el cas Pretòria, on la sociovergència, que quan la sociovergència, que és la que ha governat el Principat de Catalunya, s'ha conegut, s'ha agradat molt, i veiem alcaldes del Baix Llobregat amb la vella guàrdia de Convergència, Prenafeta i Alavedra, fent topinades urbanístiques a tot el primer i segon cinturó de Barcelona. És a dir, tenim en la concertació pública a vegades una de les fonts en les quals els nostres repúblics s'han anat, els nostres recursos, els nostres impostos s'han anat pel benefici d'aquestes èlits i d'aquestes empreses que han participat de l'especulació. No només en aquest cas, sinó en el que és l'apropiació o la desviació de diners. També després ho hem vist en els casos dels sobrecostos que han tingut. Per exemple, l'eix transversal, la línia 9 del metro, el canal Segarra-Garrigues, o rescats com l'eix Vic-Ripoll o el Club València Club de Futbol. És a dir, infraestructures assignades a grups empresarials afins que, a més, després hem hagut de costejar-los per sobre de les previsions. Ara ho estem veient, s'han referit a la CUP de Barcelona, n'ha fet referència al cas de les Glòries, que s'ha inflat, no sé si una tercera part o 18 o 19 milions d'euros més del pressupostat, i així anem. Després, un tercer font de radiació és el cicle especulatiu immobiliari. Als anys 90, quan Solchaga i Boyer hi havien instal·lat, havien apadrinat aquest neoliberalisme rampant, doncs tenim el tsunami immobiliari, una època de bonança, on nosaltres hem detectat, es queda recollit en el llibre, 161 topinades urbanístiques, i de fet podríem afegir els 61.000 milions de rescat bancari que ha anat a costa, és a dir, un dèficit privat pagat amb diners públics. Després, un últim capítol seria, un quart capítol seria la indústria del frau. Pensem que només en frau fiscal el Principat de Catalunya es valua en 16.000 milions d'euros l'any. Curiosament, la mateixa xifra del dèficit que en relació amb l'estat espanyol, amb els diners que paguem impostos i no retornen. Per tant, estaríem parlant del voltant de 32.000 milions d'euros que podríem disposar les institucions, o sigui, els organismes públics per fer les polítiques socials que són necessàries i que veiem en aspectes com els equipaments o transports o altres que la societat civil ha anat reclamant aquests anys. I finalment afegim un 5è capítol que potser el David Fernández, que ha sigut el més l'ideòleg del projecte i potser de donar una dimensió més holística, parla de l'economia global del delicte. És a dir, no és un fenomen exclusivament ibèric o del sud d'Europa, per molt que la crisi ha fet que la corrupció encara sigui molt més lacerant, molt més greu, sinó que estem parlant que els lobbies els clars mafiosos operen arreu del món, a Catalunya només 25, però que són molts i que demostren, il·lustren fins a quin punt, en molts casos, hi ha màfies connectades amb els càrtels de Mèxic o d'altres països que entren, o màfia russa, que entra en el port de Barcelona o s'associa amb l'exalcalde de Convergència de Lloret, el Sergi Crespo, o de Calella, no me'n recordo, de Lloret, per trafiquejar i per beneficiar-se d'equipaments públics. Per tant, aquest és el diagnòstic, o sigui, un panorama, diguem-ne, que dibuixa un fenomen estructural
sistèmic, sistemàtic en el temps, que es va desplegant en múltiples formes, que té aquests 5 focus irradiadors, però que no només s'explica per una qüestió de model econòmic i de disseny institucional. Nosaltres també el que hem vist és que també s'hereda del franquisme aquella cultura de la picaresca, de l'estraperlo, del benefici ràpid, que la dictadura, que el franquisme va instal·lar en el nostre imaginari col·lectiu, i això, diguem-ne, a les primeres generacions, sobretot, que han detentat el poder als anys 80-90, això va ser, diguem-ne, molt paradigmàtic a l'hora de funcionar. Hi ha aquella famosa frase que segurament l'heu escoltat diverses vegades del Vicente Sanz, que li diuen a l'Eduardo Zaplana, aleshores era ministre del govern Aznar, estoy en política para forrarme, no? O l'Enrique Lacalle, que fa 1000 anys deia, bueno, és expresident del Consorci de Zona Franca, i deia tots els partits han passat el platillo en algun moment. És a dir, entre la classe política s'assumia, o fins i tot es vantaven d'estar en política per traficar diners i utilitzar els nostres recursos per beneficiar els seus amics i enriquir-se ells mateixos. I això és molt important. També, igualment, penso que això és una reflexió que nosaltres potser hauríem de traslladar a vosaltres mateixos o en general a la societat. Fins a quin punt la corrupció, fins que no ha arribat la crisi, no era un tema prou greu, o com a mínim que la societat civil en el seu conjunt no veia com una de les circumstàncies més preocupants pel que fa a la salut democràtica i al perjudici econòmic que això té. Pensem que fins fa molt poc han començat a sortir els estudis. Fins i tot un estudi de la Universitat de les Palmes xifra que el cost que té per cada un de nosaltres la corrupció són 2.100 euros, 2.120 euros per persona i any. És a dir, que sí que té un efecte sobre les nostres butxaques. Igualment que el rescat a Castor, de cada factura que paguem, hi ha una part que va el senyor Florentino Pérez per les seves maniobres al litoral català. Però sí que és veritat que als anys 80-90, potser perquè veníem d'uns anys de desballestament del teixit productiu, de la societat civil, de repressió, la corrupció, entesa com el benefici il·legítim o irregular que puguem fer els nostres representants polítics, es podia assumir. Hi ha pobles on encara als anys 90 o als anys 2000 encara es deia, bueno, roba però hace. És a dir, quan veies una població de 500 habitants, com l'alcalde feia una carretera, un pavelló municipal o una biblioteca, hi havia aquesta sensació, venint d'aquella època de foscor, tot el que fos esplendorós, tot el que fos obra pública i equipaments, es podia amortitzar i hi havia una sensació col·lectiva que això es podia permetre. Fins i tot això està documentat en determinats municipis. Jo he conegut alguns casos de la Franja de Ponent, però també de les comarques de Lleida i també del País Valencià. Quan hi havia una concessió d'obra pública, quedava per escrit que l'alcalde se'n podia endur un 4 o 5%. I amb aquests diners el feia el xalet i la població veia, mira, l'alcalde ha fet una obra bé per la població i per tant té les seves preventes. És a dir, també ens hauria de fer reflexionar fins a quin punt la corrupció no hem sigut capaços, malgrat les associacions populars i els moviments socials i l'esquerra rupturista o independentista, malgrat totes les denúncies que s'havien fet llavors, com socialment no ha sigut realment un problema estructural fins a la crisi, que ha despullat tot aquest sistema de governança que em referia al principi, és a dir, el règim del 78, com va posar les bases perquè tot això fos possible. Llavors, també una de les coses que nosaltres hem vist és que, malgrat els elements estructurals que han generat, han propiciat la crisi, han propiciat la corrupció i que aquesta corrupció s'hagi desenvolupat de forma ostentosa, ja hi havia els mecanismes perquè això no passessin. En tot cas, hi ha uns artefactes jurídics, institucionals, que haurien de permetre escatir i analitzar i fiscalitzar tot el que són els recursos públics, com són la Sindicatura de Comptes, l'Oficina Antifrau, la Fiscalia Anticorrupció, etcètera. Però també ens hem adonat que aquests instruments que el govern o les institucions es van dotar no han fet la feina
per la qual se'ls havia encomanat. Potser que l'Eulàlia després farà molta més èmfasi potser en aquests aspectes, més parlant del futur. I d'altra banda, lligat, potser una cosa que m'havia oblidat, però lligat a tot el que és l'aspecte més simbòlic i més de parapetar aquest poder per garantir-li la impunitat, és els casos d'aforaments. L'estat espanyol és el país de la Unió Europea amb més aforats. Curiosament, és el primer país de la Unió Europea amb més cotxes oficials. Curiosament, és el país de la Unió Europea amb més carreteres i avions, o aeroports, és a dir, carreteres sense cotxes i avions sense passatgers, podríem dir, perquè vist és el que ha passat. Per tant, en el poder, simbòlicament, també li hem atorgat una funció en la qual molta gent que accedia a les institucions interpretava que allò era una font de privilegis. Quan no ha passat que tots els partits de l'arc parlamentari, possiblement excepte anava a dir la CUP, perquè la CUP dient des del principi ja va ser molt clar que el seu exercici o la seva pràctica política no passava per participar d'aquestes prebendes, però quan no, doncs hem assistit a rodes de premsa o en actes institucionals als quals hi havia un abundant piscolabi, a la qual la gent s'afartava, o per exemple el cas de la Galapín, regidor de Barcelona en Comú, que fa poc va dir en una reunió del Consorci del Port Vell que es va trobar un sobre de 500 euros sobre la taula, que era el que s'acostumava a repartir entre les persones que formaven part del Consell d'Administració. Aquí, per tant, hi ha una disjuntiva ètica, no només qüestionar totes les estructures de poder que faciliten la corrupció, sinó quan estàs a dins, veure que allò no és un privilegi, no és de rebut, sinó que en lloc d'agafar-t'ho i endur-t'ho cap a casa al sobre, com han fet molts representants institucionals, doncs s'ha de denunciar, perquè són pràctiques, diguem-ne, antiètiques o en tot cas que no responen al model de governança que des de la CUP Crida Constituent, però també des del grup de treball de la corrupció, veiem que és fonamental per desconstruir aquest model que ha propiciat la corrupció. Després podríem entrar en altres elements, però a mi m'interessava fer aquest dibuix d'una segona restauració borbònica, que és el règim del 78, que hem arribat fins a l'actualitat, observant com la corrupció ha sigut una pràctica continuada, sistemàtica, sistèmica, en què les èlits extractives, bàsicament en el fenomen immobiliari del tsunami especulatiu, bàsicament els constructors i hotelers, i la classe política dirigent ha intercanviat favors en benefici d'ells i en detriment de la majoria social. La segona aposta, que són els 2 volums que acompanyen aquest diagnosi, és donar una porta a l'esperança, o almenys obrir una finestra per pensar com podem no només combatre la corrupció, sinó generar les condicions socials, polítiques i democràtiques perquè la corrupció no existeixi mai. I per acabar aquest primer tram de la xerrada hi ha una frase del Che Vinader a la qual nosaltres li dediquem el llibre, que diu que la lluita contra la corrupció bàsicament és una lluita cultural, ètica i democràtica. I dono la paraula a la... Bé, doncs, una mica després d'aquesta panoràmica que ha fet l'Àlex de com ha funcionat i com funciona la corrupció, no només aquí, sinó tot arreu, però que en els exemples dels casos que coneixem més, jo crec que hi ha o sigui, com ella acabava, hi ha una idea de que, en el fons, la corrupció és filla d'aquest disseny institucional, d'aquesta segona restauració borbònica, d'aquest disseny entre que és el pacte del règim del 78, el pacte entre les elits franquistes i les antifranquistes, sense mai desmereixer ni posar en valor totes les persones que són els que van dur a terme la lluita antifranquista i que van estar treballant, però que sí que hi ha un acord entre elits que assumeixen aquest discurs del capitalisme en la lògica aquesta que l'acumulació de capital no és quelcom positiu i que
utilitzen aquesta lògica d'acumulació en aquesta generació d'estructures o en aquest disseny institucional, de manera que aprofiten això per enriquir-se ells o enriquir els del seu entorn. És allò del capitalisme d'amiguets, no? És a dir, que és una mica la corrupció que va sent filla d'això i no s'escapa, és a dir, això seria les institucions de l'estat espanyol, però per tant vol dir que les institucions autonòmiques no han deixat de ser una cosa absolutament igual perquè emanen d'aquesta construcció de la institució, no? I per tant hem vist i veiem com hi ha infinitat de casos i cada dia en surten més. I com deia l'Àlex, en el fons ens vam dotar suposadament d'una sèrie de mecanismes que havien de ser fiscalitzadors o que han de ser fiscalitzadors d'aquestes pràctiques corruptes, i està bé fer un petit anàlisi per veure on som i per tant què és el que funciona o no funciona i què és el que podem canviar o no. Però és quins mecanismes fiscalitzadors tenim ara mateix a nivell autonòmic a Catalunya i de fet obviant els cossos policials, que seria un altre aspecte, en tenim 3. El primer seria la Sindicatura de Comptes, que jo crec que és un dels que, com a mínim, la CUP ara mateix li tenim com més carinyo, positivament parlant, no és ironia, però que té molt dèficit. La Sindicatura de Comptes el que es dedica a fer és a deixar, per d'una manera, constància del que és la corrupció o de casos de corrupció, deixa constància de casos de corrupció i de mala gestió. Però deixa constància, poca cosa més, perquè és lenta per combatre la corrupció i és lenta perquè el que es dedica a fer és fer informes que analitzen bàsicament a nivell comptable la gestió d'institucions públiques amb molts anys de retard. És a dir, actualment està presentant al Parlament informes, any 2017 presenta informes d'institucions, de com van ser gestionades institucions l'any 2010, 2011 i 2012. Per tant, és lenta per combatre la mala gestió, les males pràctiques o la corrupció, però és que a més no té conseqüències aquells informes, o la gran majoria de vegades no tenen conseqüències. Per tant, consolida aquesta imatge i aquesta idea que tenim de que existeix impunitat a l'entorn de la corrupció, de que no passa res si hi ha alguna institució que du a terme males pràctiques, si hi ha algú que és corrupte, però és que tampoc denuncia si existís el cas. És a dir, és lenta, no té conseqüències, no denuncia, es dedica a enviar al Tribunal de Cuentas estatal els informes que fa, però no va més enllà. Només, única experiència, hi ha responsabilitat comptable, però que això també és difícil d'escatir moltes vegades. Per tant, és una institució que difícilment podrà dur a terme aquelles 3 R's que són les 3 R's que posem nosaltres com a element essencial per lluitar contra la corrupció, que és el reconeixement, la reparació i la garantia de no repetició. Si no hi ha impunitat, o sigui, si hi ha impunitat, si s'és lent en combatre-ho i si no es busquen responsabilitats, és evident que serà molt difícil que hi hagi, com a mínim, el primer pas, que seria el reconeixement, que de fet és on estem ara mateix. És a dir, que això no deixa de ser un intent de reconeixement de tots els casos, però ja és com pràcticament impossible parlar de la reparació, per tant, del retorn de tot allò que s'ha robat o que on s'ha embutxacat a través de la corrupció i posar les eines per les garanties de no repetició ja és molt més complicat. Per tant, el primer seria la Sindicatura de Comptes, un mecanisme que en el fons és útil per obtenir informació. De fet, molta de la informació de casos que podem posar d'exemples més enllà dels que ara mateix estan sent judicialitzats els obtenim gràcies als informes de la Sindicatura de Comptes. O quan parlem de que fins al 2100 estarem pagant deute, estarem retornant deute, tenim aquesta informació gràcies als informes de la Sindicatura de Comptes. Però més enllà d'això és molt difícil accedir-hi o aconseguir més coses. El segon mecanisme és l'oficina antifrau. Oficina antifrau que es va fer famosa
malauradament per allò que no s'hauria de fet mai famosa, que és per un director que es dedicava a fer pactes amb el ministre de la Porra, però que no es va fer famosa l'oficina antifrau per allò que s'hauria d'haver fet famosa, que és per tots els casos que podia analitzar. L'oficina antifrau tindria capacitat per portar casos a la Fiscalia, podria analitzar com funciona i com ha funcionat el frau i la corrupció a casa nostra, però no ho ha fet. Al llarg del 2015, amb 11 milions d'euros de pressupost, l'oficina antifrau va portar un cas a Fiscalia. Era 11 milions d'euros de pressupost, però només va fer arribar un cas a la Fiscalia. Per tant, tampoc acaba sent un mecanisme útil. Aquí, una mica d'esperança amb els canvis que hi ha hagut, després de les famoses gravacions, on sí que la nova direcció està imprimint canvis en la manera de funcionar i perquè els treballadors que hi ha allà durant molt temps han tingut ganes de fer feina, però no podien fer-la per la direcció que ja existia. Però segueix sent un espai i una institució que ha estat desaprofitada o que no ha estat treballant per combatre la corrupció. I el tercer mecanisme que tenim és la Fiscalia Anticorrupció. La Fiscalia Anticorrupció, però, si un l'analitza al Principat, se n'adona que existeix un dèficit enorme de fiscals especialistes en corrupció. I a més, com que és una fiscalia que s'organitza a través de províncies, llavors ja veiem l'absolut dèficit de fiscals anticorrupció, perquè si mirem com s'ha organitzat i com s'organitza per províncies, veurem que a la província de Barcelona hi ha 3 fiscals anticorrupció, amb 2 treballadors associats. A Girona, 0 fiscals anticorrupció. A Tarragona, 0 fiscals anticorrupció. I a Lleida, 0 fiscals anticorrupció. Per tant, això el que acaba generant també és una falsa aparença de que no existeix corrupció. I si gratéssim una mica ens n'adonaríem que a la província de Tarragona tenim el cas Innova amb més de 100 peces actualment ja de corrupció en el món o en la construcció del model sanitari català, però molt més ja, que Innova ha superat el que és només el tema sanitari i que a més esquitxa a tots els partits polítics històricament de l'arc parlamentari, tots. És a dir, Convergència, sí, Partit Popular, PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa també, en el cas Innova. Però és que a Girona, que no hi ha tampoc fiscal anticorrupció, trobaríem, per exemple, que va sortir fa pocs dies a la premsa el cas Manga, que és també cas de corrupció en el Consell Comarcal de la Selva, on aquest cas Manga està sent processat des d'un jutjat de Lugo. És evident, perquè també té connexions amb Galícia, però podria ser processat aquí, però com que no hi ha fiscal anticorrupció, acaba anant a petar a Lugo, cas Manga, on la CUP també, igual que el cas Innova, és acusació popular i és dels qui va destapar aquest cas. Per tant, tenim 3 mecanismes. La Sindicatura de Comptes amb 10 milions d'euros de pressupost anual, l'Oficina Antifrau amb 11 milions d'euros de pressupost anual i la Fiscalia Anticorrupció amb pocs fiscals especialistes en corrupció. Per tant, si mirem aquest mapa, ens adonem que no existeixen actualment mecanismes útils, àgils o efectius per combatre la corrupció, com a mínim per fiscalitzar-la. Ja no tant a vegades per combatre, però com a mínim per fiscalitzar i per poder detectar de manera clara i eficaç quins casos tenim. És a dir, no tenim aquests mecanismes, no els tenim en alguns casos per falta de recursos, però en d'altres també perquè aquest esquema de 3 mecanismes no funciona. I no funciona perquè ens podem arribar a trobar que aquests 3 mecanismes estan investigant la mateixa institució, però entre elles
no es coordinen ni parlen. De fet, fins que ahir no es va fer públic que l'Oficina Antifrau arxivava el possible cas de corrupció per la venda d'Aigües Ter Llobregat, teníem 3 mecanismes: Sindicatura de Comptes fent l'informe de fiscalització comptable d'Aigües Ter Llobregat, l'Oficina Antifrau investigant la venda d'Aigües Ter Llobregat i la Fiscalia Anticorrupció investigant la venda d'Aigües Ter Llobregat, però de manera aïllada i no coordinada. I a més, hi ha un altre element que fa que això tampoc sigui útil, i és que la majoria de vegades el resultat de la investigació no busca la identificació de responsables. No busca la identificació de responsables necessària per depurar responsabilitats. Després, per poder parlar de reconeixement i per poder parlar de reparació, també és necessari buscar els responsables, i la majoria de vegades, en la gran i immensa majoria de vegades, no es busca depurar aquest tipus de responsabilitats en aquestes investigacions. Per tant, és molt difícil que aquestes 3 R's les puguem algun dia o altre dur a terme. I a més, en aquesta búsqueda de responsabilitats, si ens hi fixem, ens n'adonarem que en els casos de partits polítics mai és investigat o mai és imputat el màxim dirigent, i sempre ho són càrrecs subalterns, sempre acaba sent el tresorer. Tenim el cas a l'estat de Bárcenas i Rajoy, però aquí a Catalunya tindríem perfectament Carles Torrent, Daniel Osàcar i Andreu Viloca versus Artur Mas. Sempre es va a pal subaltern i mai es va a buscar aquesta o a depurar aquesta responsabilitat, no només penal, sinó també política, absolutament necessària. Per tant, aquests 3 mecanismes dels que col·lectivament o com a mínim a nivell institucional ens vam dotar no han servit per combatre la cultura de la impunitat, la tirania de l'omertà, del silenci i aquesta justícia de classe que s'ha establert al voltant de la corrupció, on normalment per les classes populars la justícia és ràpida i dura, i pels dirigents polítics o per les elits econòmiques d'aquest país és lenta, silenciosa i pràcticament inexistent. És a dir, tenim aquesta... I per tant, aquests 3 mecanismes tampoc han servit per canviar aquest funcionament habitual. Hi ha un element aquí que és clau també de posar sobre la taula, és a dir, en aquesta lògica de l'acumulació, lògica que respon a aquest capitalisme depredador, si tot està mercantilitzat, per què l'administració pública no? Si tot ho hem mercantilitzat, doncs ja pot tenir lògica pensar que l'administració pública també està mercantilitzada o ha d'estar mercantilitzada. I aquí hi ha una frase d'un dels fiscals anticorrupció, d'aquests 3 fiscals anticorrupció, amb qui nosaltres hem treballat també i treballem, i fiscal anticorrupció que ara és el fiscal del cas Palau i que es va fer famós per ser el fiscal del cas del 9-N, però que l'hem de posar en valor per fiscal anticorrupció, el senyor Sánchez Ullet, que ell sempre, i ell ho defineix aquí de fet, perquè també col·labora a l'Atles contra la corrupció i fa un escrit on ell parla que existeix una temptació estructural permanent, i que la corrupció no deixa de ser això, una temptació estructural permanent del propi sistema, que és quelcom que està inserida allà i que és molt difícil de canviar. Davant d'aquests 3 mecanismes, jo crec que surt també una mica davant la impotència de tot plegat. L'Atles surt de la impotència també, i jo no hi era, però així m'ho han explicat, de la comissió del cas Pujol, la comissió d'investigació que hi va haver la legislatura passada, i de veure que, malgrat casos i casos, era com molt difícil donar sortida, resposta, posar alternatives, poder fer aquesta panoràmica, surt aquest Atles, i malgrat que el Parlament
tothom sap bastant que quan no vols fer una cosa, decideix que fas un estudi o crea una comissió d'estudi. Nosaltres vam crear una comissió d'estudi aquesta legislatura, que era la Comissió d'Estudi de Mesures contra la Corrupció i la Regeneració Democràtica. Comissió que volia ser filla d'aquesta, de la Comissió d'Investigació, que volia començar a posar, a part de fer un diagnòstic i apuntar algunes de les coses que ja es van apuntar a la legislatura passada, posar negre sobre blanc i començar a posar ja les pedres necessàries per que aquests mecanismes que ara no són útils comencessin a ser útils, generar-ne de nous, generar canvis reals que poguessin, com a mínim, combatre una mica la corrupció. Després de mesos de treball i de diferents compareixences, ara es van votar fa poc les conclusions, de fet la setmana que ve es votaran en ple. La CUP Crida Constituent vam intentar fer una feina d'anàlisi del que creiem que eren les causes més enllà de poder dir la corrupció és el sistema i el sistema és la corrupció, anar una mica més enllà i poder fer una sèrie de propostes. De fet, en vam fer 100 distribuïdes entre diferents elements, alguns sobre la transparència, entenent que la transparència per si sola mai solucionarà els problemes de corrupció, perquè la transparència pot netejar consciències a molta gent, però no és l'eina definitiva per combatre la corrupció ni és l'eina que serveixi. Per això serveix perquè puguem tenir accés a la informació com a ciutadania i obligar a una certa neteja de la gestió, però per si sola no canvia res. Després, alguns dels elements per també no fer-nos trampes al solitari. Hem vist de manera molt clara, sobretot amb el cas Palau, com si durant un cert temps fer donacions als partits era legal i per tant s'utilitzaven les donacions als partits per aprofitar-se o per agrair adjudicacions de contractació pública. Hem vist com un cop es va prohibir les fundacions es van convertir en la via per fer això i per tant generar eines perquè la mateixa legislació que existeixi pels partits existeixi també per les fundacions. També aquí un element, per alguna cosa deu ser que la CUP és l'únic partit que no té fundació. Posar eines perquè la concertació público-privada no funcioni tal com funciona ara i per tant per blindar-la i començar a posar certs elements de control molt més efectiu en la contractació público-privada i algunes, per exemple, també de les persones silencioses, aquelles persones que acaben sent les persones, les bones persones, els homes bons, que són els que denuncien els casos de corrupció. Mesures per protegir, per acompanyar, perquè normalment són persones que de manera que en solitud són els que posen les denúncies i que continuen en solitud durant molt temps. És a dir, tenim el cas aquí a Barcelona de la Itziar González, que és qui denuncia molts dels casos de tema cas Palau, etc., i temes de pressions immobiliàries a Ciutat Vella, que el seu propi partit, el PSC, no li dona suport i ha d'acabar deixant de ser regidora. O tenim el cas de la regidora de Torredembarra, d'Esquerra Republicana, que és qui denuncia o qui fa la primera denúncia que posa sobre la taula que desemboca en el cas en Petrum i que també ho fa en solitud, que va morir fa poques setmanes, però Petrum també serveix i aquesta regidora d'Esquerra Republicana de Torredembarra serveix per posar sobre la taula que no tot és guerra bruta com algú s'entesta a dir. Però podríem trobar altres casos. Tindríem el cas del David Vidal, regidor de la CUP a Reus, que és qui destapa el cas Innova, que malgrat el cert suport que rep de la CUP local, durant anys rep pressions i amenaces per haver destapat el cas Innova. I per tant, mesures que intentin protegir una mica aquests alertadors i fer tot un procés d'acompanyament. D'aquestes 100 mesures, també és divertit veure quines es van aprovar o sobretot
quines no es van aprovar o amb qui no es van aprovar o qui va facilitar que no s'aprovessin. I si un analitza les que no es van aprovar i veu qui va votar en contra d'aquestes mesures, veurà que aquestes elits del pacte del 78, del règim del 78, continuen encara a hores d'ara protegint-se perquè la majoria de propostes de la CUP que no es van aprovar gràcies als vots de Junts pel Sí i el Partit Popular, amb l'ajuda inestimable en moltes vegades del Partit Socialista de Catalunya. I per tant, és a dir, els de sempre es protegeixen i aquelles mesures que anaven a canvis més profunds, aquelles mesures que anaven a tocar els aforaments, per tant, els privilegis de la classe política, aquelles mesures que anaven a combatre contra certes pràctiques de la concertació público-privada, no s'aproven amb aquests vots. Finalment, se'n van aprovar unes 250 pràcticament, i ara vindrà la feina, en el fons també més complicada, que és la priorització de quines són les que cal implementar ja i començar a implementar no aquelles només que ens poden facilitar conèixer més fàcilment casos com el cas Palau, sinó aquelles que evitin que existeixin casos Palaus, perquè no es tracta tant de conèixer-los, sinó de posar les bases perquè no existeixin. Però per la primera, que és com a mínim conèixer casos Palaus, una de les mesures que nosaltres com a CUP hem estat posant sobre la taula, de fet des del mes de maig o juny ja de l'any passat, i que s'ha tornat a aprovar i que està cada cop més encarrilada, és la creació d'un mecanisme català de lluita contra la corrupció. Aquesta idea de tenir 3 mecanismes que són inútils o no són suficientment útils, que no són àgils, que no són efectius, anem a generar un espai que sigui de coordinació d'aquests mecanismes, incorporant-hi els cossos policials també, incorporant-hi Mossos d'Esquadra, incorporant-hi també actualment la UDEF, etc., incorporant-hi tots els actors que actualment estan investigant casos de corrupció per generar una coordinació que per tant faci que sigui tot molt més àgil, que existeixi comunicació i alhora incorporant-hi la societat civil, incorporant-hi aquelles organitzacions o col·lectius que són els qui han acabat destapant els casos de corrupció, perquè la majoria de casos de corrupció que coneixem no són fruit d'investigacions policials o d'aquests mecanismes, sinó són fruit de processos d'empoderament de la ciutadania o populars. És a dir, el cas Palau, en el fons hi ha una veïna, la Maria, de l'associació de veïns, que és la primera en destapar-ho, o podríem trobar d'altres, que acaba sent gent anònima que és qui ho posa. I per tant, incorporar això per anar començant a generar de manera molt més àgil mecanismes per combatre la corrupció. I per anar acabant, és a dir, hi ha uns mecanismes que han de combatre la corrupció, aquella que és il·legal, aquella que tenim més clar que és il·legal, malgrat hagi existit durant molts anys. Però hem de tenir en compte que ja existeix una corrupció il·legal i una absolutament legal. Una corrupció que per nosaltres és corrupció, però que per la gran majoria no ho és i que també hem de començar a posar sobre la taula. Quan parlem de deute i del que s'ha generat en aquest país durant molts anys, que no deixa de ser un traspàs de recursos de la majoria de la ciutadania cap a les elits, mentre, i sobretot els darrers anys, en aquest país es retallava, això també ho hem de poder denunciar, perquè en el fons no ha servit per pagar serveis públics o per garantir drets bàsics de la ciutadania, sinó que ha servit perquè uns quants s'enriqueixin. O quan parlem de concertació público-privada, més enllà d'aquestes donacions que servien per pagar favors, hi ha també una part de concertació público-privada que no deixa de ser un traspàs de recursos de la majoria a unes poques mans. Pot ser curiós o no que Ferrovial, que és la constructora o era la constructora per antonomàsia de l'estat espanyol, ara sigui l'empresa prestadora de serveis socials per antonomàsia de l'estat espanyol. És a dir, ells es reconfiguren i es redefineixen per seguir obtenint recursos de l'administració pública per prestar serveis amb
unes conseqüències o amb uns treballadors amb salaris mínims, treballant jornades de més de 8 hores diàries, etc. Per tant, això també no deixa de ser una via de corrupció. O tots aquells que s'han aprofitat del seu pas per la política per després fer negoci, un cop deixen la política, després fer negoci. De fet, ahir, ahir ho deia el Mas a la compareixença que va fer al Parlament per intentar venir a dir que hi ha coses que són normals i que no només es pot parlar de Convergència, i ell parlava de bufets d'advocats que s'aprofiten d'haver passat per la política per ara fer negoci, tenir més casos perquè aprofiten la seva trajectòria política perquè coneixen l'entramat de l'administració pública, perquè saben com funcionen certs mecanismes, i això també hauríem de veure com es regula. Les portes giratòries no deixen de ser una via de corrupció, també. No corrupció de partits polítics, però sí corrupció personal. En aquest escenari, jo parlava d'aquestes conclusions o aquest mecanisme català que intentem que sigui una eina realment útil, però que també, és a dir, la via de les iniciatives populars ha servit per destapar molts d'aquests casos, però també posar una mica de bri d'esperança o de futur, i en el fons és ara mateix tenim l'oportunitat de construir una cosa que es construeixi absolutament des de la piràmide inversa de com es va construir el règim del 78. El règim del 78 i, per tant, el disseny institucional que tenim ara es construeix en base a pactes d'elits i ara tenim l'oportunitat de construir un disseny institucional que neixi des de la construcció col·lectiva, la construcció popular i on, per tant, des de l'inici posem les bases per erradicar la corrupció o, com a mínim, perquè a les elits que fins ara són les que han governat o han ostentat les estructures de poder ho tinguin molt més difícil per seguir desenvolupant aquestes pràctiques i que, per tant, la construcció de la república també serveixi per canviar aquest disseny institucional, per canviar aquesta lògica d'utilització de les institucions i de les administracions públiques per fer un traspàs de diners i perquè acabin a les butxaques d'uns pocs. Jo amb això ho deixaria aquí, portem pràcticament una hora de xerrada. Hi ha moltes coses que no han sortit, que poden sortir en el debat, que estan, si no, en el llibre, però també és interessant que puguem fer una mica de debat entre totes. Moltes gràcies.